Durant l'any passat s'han fet més cases que no pisos a Mallorca. Són dades del Col·legi d'Arquitectes Tècnics que constaten que l'obra nova que es fa a l'illa és de luxe majoritàriament. Tanto el unifamiliar como el plurifamiliar que se está gestionando es un producto de lujo. Tú vas a comprar una vivienda unifamiliar y son 400, 450.000 euros mínimo en una obra nueva. Es decir, eso no lo podemos pagar los residentes aquí con los sueldos que tenemos hoy por hoy. De fet, el visat d'obra nova ha baixat un 15% durant l'any 2023, però s'ha compensat amb la rehabilitació, en part gràcies als fons Next Generation que pot demanar qualsevol propietari per millorar l'eficiència energètica de la construcció. Un canvi de finestres, per exemple, està subvencionat un 40% amb un màxim de 3.000 euros. També les comunitats de veïns hi poden accedir i rebre fins a 18.000 euros de subvenció per habitatge. La mayoría de edificios están construidos en los años 70, paredes todavía de marés, paredes de bloque fino, paredes de ladrillo de una sola hoja, todo esto son auténticas neveras, ¿no? És un exemple del que podem sol·licitar amb els fons Next Generation, aïllar una façana o millorar el sistema de calefacció d'un edifici. Les ajudes es perllongaran aquest 2024.